La Guàrdia Civil ha entrat aquest matí a l'Ajuntament d'Olot per requerir documentació relacionada amb el cas Petrum, més conegut com la hipotètica trama de comissions del 3% a Convergència Democràtica de Catalunya per la concessió d'obres públiques. L'expedient que buscava el cos policial és la concessió del servei de recollida municipal d'escombraries atorgada a l'empresa ICFA Urbaser fins al 2019. L'alcalde Josep Maria Coromines defensa que el procediment de concessió va ser habitual que en la resta d'ocasions. Els funcionaris que han estat treballant amb això em diuen que podem estar absolutament tranquils i això és tot el que us puc explicar perquè és realment tot el que sé. Benvinguts a les notícies. L'alcalde afirma també que els agents han tingut ple accés a la documentació requerida i també s'ha mostrat trist al veure com s'ha involucrat la ciutat en la investigació. I els bombers de la Generalitat han rescatat en vida el volataire perdut a Sales de Llierca des de dijous. La recerca, que s'havia suspès aquest dilluns, s'ha reprès als vols de la mitjanit després que la família de l'home notifiqués que havien sentit veus en una zona a tocar del torrent de l'Orri. L'home ha estat localitzat en un petit barranc a tocar del torrent de la Font de la Borada amb símptomes d'hipotèrmia i semi-inconsciència. Ha estat traslladat a l'Hospital Trueta de Girona. Aquest any l'Ajuntament d'Olot ha lluitat contra l'insecte anomenat tigre del plàtan amb un tractament fitosanitari alternatiu, l'endoteràpia vegetal. El mètode ha doblat el cost de la intervenció que es fa anualment, però ha generat un impacte ambiental més baix. El tractament s'ha mostrat altament efectiu en la gran majoria de barris de la ciutat. L'organització del Gran Recapte d'Aliments busca la col·laboració d'unes 200 persones per participar com a voluntaris. L'esdeveniment solidari se celebrarà aquest any el proper 28 de novembre a la Garrotxa. Ho hem dit en portada. Aquest matí la Guàrdia Civil ha entrat a l'Ajuntament d'Olot per requerir un expedient de concessió del servei de recollida d'escombraries municipal en el marc del cas Petrum, que investiga la presumpta trama de comissions del 3% en contractacions públiques a Convergència Democràtica. L'alcalde Josep Maria Coromines defensa la solvència tècnica de la proposta que es va escollir. A les 10 d'aquest matí, dos agents de la Guàrdia Civil i una secretària judicial s'han presentat a l'Ajuntament d'Olot, requerint la documentació de la concessió del servei de recollida d'escombraries municipal a l'empresa ICFA Urbaser l'any 2011. Aquesta actuació s'efectua dins la investigació del cas Petrum, més conegut com el cas que explora les presumptes comissions del 3% a Convergència Democràtica per les concessions d'obres públiques a empreses donants de la fundació del partit CatDem. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, defensa la contractació de l'empresa perquè el procediment va ser el correcte. Aquesta contractació, com totes les que hem fet, s'han fet a través d'una mesa de contractació que han estat doncs, amb diversos, amb els tres sobres de solvència tècnica, la proposta tècnica del servei que s'havia de prestar, de la proposta econòmica, s'han obert a través d'una mesa de contractació que hi ha tots els documents doncs del tribunal tècnic que ha qualificat les diverses propostes i que en principi doncs els funcionaris que han estat treballant amb això em diuen que podem estar absolutament tranquils i això és tot el que us puc explicar perquè és realment tot el que sé. Entre les actuacions fetes amb aquesta concessió, que puja a 3.800.000 euros fins a finals de 2019, hi ha la renovació de la flota de recollida d'escombraries o la substitució dels contenidors grocs de la ciutat. Segons l'alcalde d'Olot, els agents han tingut ple accés a la documentació requerida. La nostra documentació estava perfectament localitzada, vull dir que ens podíem haver demanat alguna cosa que poder no sabíem ni on era, no, estava perfectament localitzada a dintre del Departament de Contractacions i tot el que ells han demanat pues, estava a la seva disposició i ja està, i no vull anar més enllà d'això, esperem uns dies a poder reaccionar perquè també m'agradaria saber que em contestessin això, què és el que estan investigant. Olot Televisió s'ha posat en contacte amb l'empresa ICFA Urbaser, que no ha volgut fer declaracions a l'espera de conèixer més informació sobre el registre de la Guàrdia Civil. En relació amb el cas Petrum, també s'ha escorcollat la seu de Convergència Democràtica de Catalunya a Barcelona, una operació que ha acabat amb la detenció del tresorer del partit, Andreu Viloca. Els escorcolls en relació amb l'operació Petrum s'han dut a terme a més consistoris catalans. La Guàrdia Civil ha detingut el tresorer de Convergència Democràtica i de la Fundació CatDem, Andreu Viloca, en el marc de l'operació Petrum, de presumpte pagament de comissions il·legals per obra pública.
A banda d'aquesta detenció, n'hi hauria com a mínim 6 més durant l'escorcoll a la seu de Convergència al carrer Còrsega de Barcelona aquest matí. Un altre dels detinguts és Josep Antoni Rossell, director general d'Infraestructures de la Generalitat. La majoria dels detinguts són empresaris acusats d'haver pagat comissions il·legals, però n'hi podria haver fins a 3 més. En el marc de l'operació Petrum s'han dut a terme una vintena d'escorcolls més a empreses i ajuntaments com els de Sant Fruitós de Bages i Olot, i es preveu que se'n facin a altres consistoris catalans. Els bombers de la Generalitat han rescatat amb vida el boletaire perdut a Sales de Llierca des de dijous. Ha estat trobat a la Font de la Borada, a prop del torrent de l'Odri. Ha estat la família qui ha seguit buscant l'home aquesta nit, qui ha alertat els serveis d'emergència després de sentir unes veus. Els bombers de la Generalitat han rescatat amb vida aquesta matinada el boletaire perdut a Sales de Llierca dijous de la darrera setmana. La recerca, que s'havia suspès aquest dilluns, s'ha reprès als vols de la mitjanit després que la família de l'home notifiqués que havien sentit veus en una zona a tocar del torrent de l'Orri. I és quan ahir la família, que continuava buscant pel seu compte, ens diuen que una zona concreta, la font de la, bueno, una zona prop de l'Orri, on hi ha una font, doncs han sentit com uns gemecs. D'aquesta manera, i donada l'existència de nous indicis, 5 dotacions dels bombers han participat en el dispositiu de recerca, en què, a més dels familiars, també hi havia voluntaris. L'home, de 70 anys i veí de Banyoles, ha estat localitzat en un petit barranc a tocar del torrent, en una zona coneguda com la Font de la Borada. I al cap de dues horetes trobem el cos, semi-inconscient, amb hipotèrmia important, però que estava viu. Després d'aïllar-lo del fred amb una manta, un barret i un sac, l'han carregat en una llitera per poder-lo treure de la zona on es trobava. Un cop a la pista més propera, el boletaire ha estat introduït en una ambulància que l'ha evacuat a l'Hospital Universitari Doctor Josep Trueta de Girona. El Congrés dels Diputats va celebrar ahir sessió plenària, l'última de la legislatura. El diputat olotí de Convergència Democràtica, Pere Macias, que ja va anunciar que no es tornaria a presentar les eleccions al Congrés, va aprofitar ahir l'última intervenció per acomiadar-se de l'hemicicle. Un altre diputat olotí del seu partit, Jordi Xuclà, també va pronunciar unes paraules d'agraïment al seu company al final de la seva intervenció. Señorías, he pasado buenos momentos con ustedes. He tenido buenos amigos aquí. También me he enfadado muchísimo a veces, es verdad, pero al final de todo yo creo que lo más importante es que uno se va, se vuelve a su casa, devuelve a su familia lo que ha quitado y tiene un patrimonio, tranquilo, señor ministro, un patrimonio inmaterial mucho mayor que tenía el 28 de diciembre del 2003 que me mandaron al Senado. Señorías, muchas gracias. Le decía que me permita moverme un momento al dialecto de nuestra tierra, de Olot de la Garrotxa, para decir, Pere, ho has quedat molt bé i ens has retornat la dignitat i el sentit polític dels nostres actes. Pere, lo has hecho muy bien y nos has devuelto la dignidad y el sentido político de nuestros actos. Te deseamos lo mejor en lo personal para ti y para tu familia y el compromiso cívico que continuarás desarrollando en la plena dedicación y labor al nostre país. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Xuclà. I la Diputació de Girona dona suport al president Mas, l'exvicepresidenta Ortega i la consellera Rigau per la seva imputació pel 9-N. En el ple d'octubre celebrat ahir es va aprovar aquesta moció. La sessió es va centrar en la configuració de l'equip de govern marcada per la renúncia de la vicepresidenta Eva Palau, que de moment deixa Unió amb un únic diputat. La Diputació de Girona també va aprovar per unanimitat el pagament de les ajudes a les llars d'infants de la Generalitat, que no pot assumir. Un acord unànime en el què, però no en la forma, ha permès a la Diputació de Girona poder tirar endavant l'assumpció de les ajudes a les llars d'infants que no pot assumir la Generalitat, una mesura que es farà a partir del romanent del DipSalut. I en el cas que DipSalut o altre necessités aquests diners, evidentment la Diputació seria qui hauria de tornar-los o de posar-los en el pressupost corresponent de DipSalut. Com es plantegen vostès, diguéssim, si això torna a passar, si ens tornem a trobar en una situació de que no arriben els diners que teníem calculats, diguéssim,
per fer front a les despeses. Es podrien utilitzar per altres necessitats, diguéssim, dels ajuntaments, que evidentment en tenen moltes, i en canvi els estem utilitzant per unes obligacions que no ens són pròpies, diguéssim, sinó que estem suplint les pròpies obligacions de la Generalitat. La sessió del ple d'aquest octubre també s'ha centrat en la configuració de l'equip de govern, marcada per la renúncia de la vicepresidenta Eva Palau, que de moment deixa Unió amb un únic diputat, Carles Álvarez, i el dubte de quin pes té la formació a la Diputació. És a dir, el govern és de Convergència i Unió, és de Convergència i Demòcrates. Aquest és un tema que crec que estaria bé aclarir de cara a la ciutadania, perquè si la ciutadania vol demanar responsabilitat a uns partits o a uns altres, doncs segurament ho ha de saber i ho ha de saber bé. La vida política té els seus tempos i jo no insisteixo, no crec pas que sigui de vida o mort avui tenir que explicar, quan s'està negociant amb altres formacions polítiques un govern més ampli, tenir que explicar doncs, com quedarà la situació de la Diputació de Girona. El ple també ha abordat el condicionament de la carretera de Palau-Saverdera a Castelló d'Empúries, que travessa els Aiguamolls de l'Empordà, just després que el Departament de Territori i Sostenibilitat hagi desestimat la proposta. La Diputació està fent l'estudi d'impacte ambiental i assegura que les obres són per qüestions de seguretat. Ara fem una pausa. A la tornada podran veure el nou mètode que l'Ajuntament d'Olot ha fet servir per acabar amb el tigre del plàtan. Es tracta d'un mètode alternatiu que provoca un menor impacte ambiental. Ho veuran després de la pausa. Fins ara. L'Ajuntament d'Olot ha aplicat aquest any un tractament diferent de fumigació contra el tigre dels plataners de la ciutat. Es tracta d'un mètode fitosanitari que s'aplica directament a la saba de l'arbre, a diferència de l'antic, on un camió aspersor ruixava el líquid. Segons el consistori, la prova ha estat molt positiva. L'insecte blanc que veuen en imatges és el tigre dels plataners, que s'alimenta de la saba d'aquests arbres. Cada any, l'Ajuntament d'Olot fumiga els plataners per tal d'eliminar el tigre, però aquest 2015 s'ha canviat el mètode i s'ha apostat per un tractament fitosanitari com és l'endoteràpia. Amb aquest mètode s'introdueix el verí de forma directa a la saba dels arbres, mentre que als anys precedents s'utilitzava un altre tractament més molest per a la gent. D'aquesta forma no hem de fer uns tractaments fitosanitaris amb camions, d'aquests canons que havíem d'avisar a la nit, doncs que la gent tanqués les finestres, no sortís pels carrers, etc., perquè podia ser una mica perillós. Per tant, estalviem tot això i el que fem és una cosa molt més sostenible, molt més pausada i molt més tranquil·la, que no afecta pràcticament a les persones, però sí que ens afecta molt, molt bé a lo que és el comportament de controlar la plaga. En total s'han tractat 800 arbres a la ciutat d'Olot i només s'ha hagut de recórrer l'anterior mètode al barri dels Pisos de la Caixa, perquè el nou tractament no havia funcionat del tot correcte. Vistos els bons resultats, l'Ajuntament d'Olot aposta per mantenir la pràctica de l'endoteràpia als plataners, tot i que es passa de pagar 2.200 euros a 4.500 euros pel tractament global. Ho han vist aquest cap de setmana. La Fira de Sant Lluc s'ha transformat amb el pas del temps. El que va néixer com una trobada ramadera per fer la tria de bestiar s'ha convertit en un certamen multisectorial de primer ordre. Els pros i contres d'avui ho debat a fons amb Joan Pastoret, actual organitzador de la Fira Ramadera, i Jaume Tener, qui la va organitzar ja fa uns anys. El programa es complementa amb un ampli reportatge dels serveis informatius d'Olot Televisió que explica el passat de la fira per entendre el present i fer una lectura de com ha de ser el Sant Lluc del futur. El programa el podran veure en el seu horari habitual, al Xip TV i a l'aplicació d'Olot Televisió. Olot era una ciutat poc poblada, la majoria d'edificis eren de planta baixa i més del 80% de la població de la ciutat vivia del bestiar i de la ramaderia. Jaume II el Just era el rei en aquell moment, i l'any 1315... Els canvis estacionals, com ara la tardor o la tornada a la feina, sovint provoquen una baixada de defenses en el sistema immunològic. Per això, en aquest període de l'any, és habitual sentir-se més cansat i també acostumar a aparèixer els refredats i les grips. Des de la botiga de Sant Ondolot, l'experta en naturopatia Eva Arjona ens apropa algunes recomanacions per evitar-ho. Allà ens acompanya la nostra companya Paula Núñez. Endavant.
Per combatre les baixades de defenses que provoquen aquests canvis estacionals, podem recórrer a productes originaris de la natura, que ens ajuden, per exemple, a tenir més energia o a combatre grips i refredats. Eva, alguns d'aquests productes els podem trobar aquí a Sànum i, a més, són coneguts des de tota la vida, no?, pràcticament. Sí, sí, mira, hi ha diversos productes que nosaltres aconsellem ara aquesta època, ja que hem de començar a preparar una mica les defenses, de cara als refredats, a la grip, inclús amb el canvi d'estació, també notem com més baixos d'energia i productes que són per tota la família, des dels nens, gent de tercera edat i, sobretot, molt important, gent que tenen afeccions respiratòries. Un producte és la jalea real, que porta moltes vitamines, minerals i ens ajuda amb aquest procés d'augmentar defenses. Després també trobem altres productes, això sí, en forma de vitamines, comprimits, etc. Quins són? Sí, també hi ha càpsules amb equinàcia, amb vitamina C, amb probiòtics per regenerar la flora intestinal i es pren un comprimit al dia durant un parell de mesos i ja estàs cobert. Molt bé, Eva, doncs ja sabeu que tots aquests productes, sobretot ara aquesta època, a l'inici de tardor, són importants, els trobareu aquí a la botiga Sànum i per més informació podeu fer consultes directes a l'Eva des del Facebook de la botiga. El proper dissabte 28 de novembre es durà a terme el Gran Recapte d'Aliments de la Garrotxa. Un any més, la iniciativa organitza el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa amb la Fundació Banc dels Aliments, Càritas Garrotxa i Creu Roja. L'organització necessita voluntaris per a aquestes jornades. En total, unes 200 persones que puguin dedicar unes hores a la iniciativa solidària. Des del Gran Recapte es deixa clar que tothom hi pot participar. Només cal accedir i omplir el formulari a l'espai dedicat al Gran Recapte que es pot trobar a la pàgina web del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa abans del 9 de novembre. Les persones que s'ofereixin com a col·laboradores es distribuiran entre els diferents supermercats d'Olot que participaran a la jornada i ajudaran en el transport de productes o bé se situaran al centre de distribució d'aliments on és previst que es traslladin tots els productes que es vegin i es vagin recollint. Abans d'acabar, repassem breument la situació del temps, que es presenta més estable per les properes hores. Segons el servei meteorolot.com, el cel estarà pràcticament serè tant demà com divendres i no s'esperen pluges. Les temperatures mínimes es mantindran sense canvis i les màximes podrien pujar lleugerament. Tot seguit, el nostre home del temps, Roger Soler, els amplia aquesta informació després de recordar els titulars del dia. Aquest matí, la Guàrdia Civil i una secretària judicial s'han presentat a l'Ajuntament d'Olot per requerir la documentació de l'expedient de concessió del servei de recollida d'escombraries a l'empresa ICFA Urbacer, corresponent al 2011. El requeriment s'emmarca en l'operació del cas Patrum, que investiga una presumpta trama de comissions il·legals. L'alcalde Josep Maria Coromines defensa la solvència tècnica de la proposta que va arribar en el seu dia a la mesa de contractació. Els bombers de la Generalitat han rescatat en vida el boletaire perdut a Sales de Llierca des de dijous. La recerca, que s'havia suspès aquest dilluns, s'ha reprès als vols de la mitjanit després que la família de l'home notifiqués que havien sentit veus en una zona a tocar del torrent de l'Orri. L'home ha estat localitzat en un petit barranc a tocar del torrent a la Font de la Borada, amb símptomes d'hipotèrmia i semiconsciència. Ha estat traslladat a l'Hospital Trueta de Girona. Aquest any l'Ajuntament d'Olot ha lluitat contra l'insecte anomenat tigre del plàtan amb un tractament fitosanitari alternatiu, l'endoteràpia vegetal. El mètode ha doblat el cost de la intervenció que es fa anualment, però ha generat un impacte ambiental més baix. El tractament s'ha mostrat altament efectiu en la gran majoria de barris de la ciutat. L'organització del Gran Recapte d'Aliments busca la col·laboració d'unes 200 persones per participar com a voluntaris. L'esdeveniment solidari se celebrarà el proper 28 de novembre a la Garrotxa. Ho deixem aquí, però poden estar al cas de tot el que passa a la Garrotxa minut a minut a través del Facebook, el Twitter d'Olot Televisió i també a la pàgina web de la cadena www.olot.tv. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau.
Hola, què tal? Molt bon dimecres. Déu-n'hi-do com han baixat les temperatures nocturnes. Ha entrat aquesta massa d'aire més freda però més seca que ha mantingut. Ho ha fet baixar d'una manera contundent els termòmetres aquesta nit passada amb valors que han baixat en alguns casos dels 5 graus en alguns municipis garrotxins i ens hem llevat fins i tot amb aquest ambient fred i amb alguna gebrada puntual en superfície i arran de terra. Les temperatures nocturnes seguiran baixes les pròximes nits. Ambient força fred en nocturnitat i a primeres hores del matí. I precisament aquesta massa d'aire freda però més seca implica un temps radicalment diferent respecte al que hem tingut els darrers dies, aquesta obertura de grans clarianes, aquest cel força més net, força més clar que pronostiquem avui i també de cara a les pròximes jornades. Després ho veuran a l'abans de pronòstic com acabarem la setmana amb força sol, amb grans clarianes i amb absència d'aquest cel tapat com hem tingut aquest primer tram de la setmana. Imatge que ens capta amb el Xerbadosa des de la plana d'Olot. Sí que aquesta tarda vespre poden aparèixer alguns núvols alts, alguns núvols mitjos a sota vent del Pirineu a causa del vent de component nord que forma els altocúmuls lenticulars o aquests núvols que com a molt alleganyen el cel. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? Seguirem parlant de fred nocturn, però de molta estabilitat i de molt bon temps durant bona part de la jornada. D'aquesta manera els hi hem simplificat en el mapa de símbols. Esperem un divendres radiant a tots els municipis garrotxins, poca possibilitat de boires matinals, com a molt boirina incipient, perquè la massa d'aire serà seca, per tant, la temperatura de rosada, que és la temperatura a partir de la qual es condensa la massa d'aire, no serà suficient, perquè faltarà humitat, així doncs la massa d'aire serà poc propensa a ser condensada aquesta pròxima nit. Com a molt hem dit ja alguna petita boira, alguna petita boirina incipient, poca cosa, el sol serà el protagonista de la situació atmosfèrica, arribada de núvols alts i prims a últimes hores de la tarda vespre, a partir de les 5, 6, 7 de la tarda per la vall de Bianya, per Riudaura, per la vall d'en Bas, serra transversal, enteranyinant el cel i potser deixant una posta de sol una mica encesa rogenca. Temperatures mínimes que es consoliden fredes aquesta pròxima nit, valors de 3 a 5 graus, temperatures màximes estables o un grau més alta respecte avui. La radiació solar i les restes de tramuntana, que poden ser una mica fogonyada, una mica rescalfada a la Baixa Garrotxa, pot fer pujar els termòmetres fins als 22 graus en aquest sector, valors de 18 a 22 graus a la resta de municipis garrotxins. Per tant, relativa bonança, suavitat, si estarà bé a les hores centrals del dia i el no fer vent, doncs el confort serà contundent durant el migdia. Insistim, la nit serà freda. Restes de tramuntana i mala mar al nord de l'Alt Empordà, aquest vent de component nord, amb força sol, amb ambient sec a la resta, bancs de boira a la plana de Vic i en altres punts de la comarca d'Osona, núvols alts i prims arribant a la tarda a la Cerdanya i al Ripollès i potser algun núvol baix puntual apareixent a l'Alta Cerdanya, també cap al Coll de la Creueta, cap a la Collada de Toses i cap a la Vall de Ribes, poca cosa tot plegat, i alguna nuvolada de tarda formant-se cap a les Guilleries i cap al Montseny. Temperatures mínimes fredes, glaçades a les valls pirinenques, temperatures màximes suaus i confortables. I els hi expliquem que divendres i tot el cap de setmana les temperatures màximes tenen un tarannà a l'alça, ambient més suau al migdia d'aquest cap de setmana, però a contra, més bandes de núvols prims, cel una mica més enterbolit, enlleganyat, especialment dissabte. Divendres farà força sol, amb arribada d'alguns núvols prims a la tarda vespre pel sud de la comarca. Diumenge també podrem tenir alguns núvols alts i prims sense més transcendència. Si els hi sembla, veiem lo rúfol i lo tapat que hem tingut al cel a les últimes hores. Ahir dimarts aquest era l'ambient a Riudaura. No va ploure, però sí, el cel va estar molt tapat, molt emborronat durant bona part de la jornada. Imatge de Melcior Badosa. Volem recuperar aquesta fotografia d'aquesta paret de núvols enganxats al Cadí Moixeró. Fotografia de dilluns amb els vents del sud-est en superfície que el Cadí Moixeró feien de barrera dels núvols perquè no passessin a la Cerdanya i deixaven més clarianes. Imatge de Josep Maria Costa des d'aquest sector, la última. Anem fent camí aquí al Temps d'Olot Televisió al llarg dels pròxims dies amb tots vosaltres, amb aquesta família de seguidors i col·laboradors del Temps d'Olot Televisió. Sense vosaltres no seria possible la pluralitat, la riquesa i els paisatges que anem sortint aquí de tota la nostra comarca. Moltíssimes gràcies a tots, ens acomiadem aquí, recordant pròxima nit freda, però temps molt tranquil les pròximes hores. Que vagi molt bé.